Club 21, una tertúlia d'idees innovadores i creatives amb ments inquietes, emprenedors i empresaris amb visió de futur. A Ràdio 4. Avui al Club 21 tenim dos homes que ens fa molta il·lusió tenir-los. Un ve d'aquí, és del nostre país, l'altre ve d'una mica més lluny, ve de London, ve del món UK. És un home fantàstic que estima el nostre país i que aposta per al nostre país. Són dos ments inquietes. Fan coses molt diferents, eh? Un fa begudes refrescants, un iced tea, que és un te fresc, un te bo, agradable, que té aspecte de beguda de moda, té aspecte de cervesa coronita o de beguda guai que mola i molt juvenil i molt hipster i molt tot el que vulgueu. I l'altre fa també un producte hipster, un producte modern, un producte del segle XXI per la gent jove i la gent no tan jove que es vol sentir jove. Es diu... I fan ulleres de moda, ulleres de sol. Ara els coneixereu. Fan coses molt diferents, però en definitiva comparteixen valors. Valors essencials com la innovació, com la creativitat i com la recerca constant de noves oportunitats. Volem agrair la bona feina a la Raquel Rubio, coordinadora i productora del programa. Gràcies, Raquel, per ser tan fantàstica i no canvis mai. I el Jaume Bernet, l'home energètic del programa, el realitzador tècnic, un home que ara mateix està bevent un iced tea i porta unes ulleres de sol super molones. Els candidats. Ens fa il·lusió tenir avui un home que ve de Londres, ara ho parlarem castellà, ho direm castellà tot això perquè viene de Londres, viene de UK, és Guy Morley, és el fundador d'una companyia muy interesante. Él fue abogado en el Reino Unido, en Inglaterra. Fue abogado en el mundo de la industria de la música, situaros en la industria de la música. Fue abogado, asistía a ricos y famosos con litigios, con complicaciones, con historias increíbles. Y después de todo eso, pensó, el mundo de los refrescos está por reinventar. El mundo de los refrescos está para darle una vuelta. Hay muchos refrescos que no son sanos, que te estás bebiendo una bebida y sabes que te refresca, sabes que, bueno, que es un pasatiempo, pero en realidad no estás haciéndole un gran bien a tu cuerpo. Guy Morley ha creado un producto, es el fundador de una empresa fantástica. El producto se llama Kailani Iced Tea, lo tengo aquí, es un super packaging, es un super producto, tiene forma de bebida de moda y es iced tea, por tanto es un té fresco, es un té refrescante, pero tiene menos de 50 calorías por botella. No hay azúcares añadidos artificiales. Es un producto absolutamente saludable, pero no es aburrido, porque muchas veces las bebidas saludables son aburridas. Esta es divertida. Guy, bienvenido, buenas noches. Gracias, buenas noches. ¿Hemos dicho muchas tonterías o lo he dicho más o menos? No, es perfecto, sí, lo he descrito bien. Lo hemos descrito bien. Oye, ¿cómo se te ocurre crear una bebida molona, moderna, siglo XXI, pero que sea de calidad? O sea, que sea buena, tú tienes muy buen aspecto, por cierto, tienes un look impecable, ¿eh? O sea, se nota que te lo tomas y que te sienta bien, ¿eh? Sí, sí. ¿Cómo se te ocurre esto? ¿Cómo se te ocurre? Pues yo miré a las tendencias, como hay varias tendencias como KB, como tendencias para proveedores más pequeños, por ejemplo, en Barcelona vemos mucho cerveza artesanal. Sí. Y entonces la gente está como acostumbrado antes a las gigantes, las empresas cooperativas, y ya están como mirando un poco más a qué ponen en su cuerpo. Y también hay como tendencias de salud y como ves en el mundo, hay muchos países que ponen impuestos en los azúcares y todo, por eso no tenemos azúcar añadido. Y luego también como la gente, como hay tendencias para cosas más premium, la gente paga por algo que valoran. Es muy importante esto que dices, cuando hablamos de salud no pensamos tanto en el dinero muchas veces, es decir, cuando algo es saludable no nos importa gastarnos 50 céntimos más o 25 céntimos más. ¿Esta bebida, Guy, es más cara que una bebida normal? ¿Qué precio tendría esto en el mercado ahora mismo? Normalmente los Bartwick vendemos más a hostelería y ellos venden entre 2.50 a 3. 2.50 a 3. Sí, es un poco más caro que una Coca-Cola o un Nestlé, pero no tiene todo lo malo también. Es un producto de mucha calidad, ¿no? Sí, claro. Hay que decir que lo estáis haciendo desde aquí, desde España. Sí, está hecho en Galicia. Y que el agua es agua pura de manantiales de Galicia, ¿eh? Es un producto de mucha calidad y en definitiva estáis moviéndolo. El concepto es Barcelona, el concepto es también, queréis abrir Madrid, estáis ya buscando Málaga, Islas Baleares, Islas Canarias. Por tanto, queréis que esto se beba en toda España. Este es el objetivo primero, sí, ¿no? Es el año que viene. De momento estamos haciendo una ronda de inversión de crowdfunding
Y con este dinero vamos a contratar a un experto en el mundo de bebidas y luego vamos a como empujar y consolidar en España. Oye, el nombre es chulo, ¿eh? Kailani es un nombre de origen Hawái, ¿no? Sí, exacto. ¿Qué significa en el mundo Hawái la palabra Kailani? ¿Cuáles son los referentes o los valores? Significa mar y cielo, como Kai es mar y Lani es cielo. Pero juntos, como muchas palabras en Hawái, tienen como un sentido diferente, como extra también. Y en ese sentido es como de bienestar, disfrutar la vida. Disfrutar la vida, ¿no? Exacto. Muy bien. Nos podemos tomar unos cuantos de estos al día, ¿no? Sí, puedes pues, tomar para desayunar, para merendar, para comer al mediodía, para cenar. Sí, para mí el té negro con limón es como muy bueno para desayunar y cuando quieres refrescarte, el té verde con lima y jengibre. Oye, la competencia en este sector es bestial, ¿no? O sea, el mundo de las bebidas, el mundo de hacerte un hueco en unas bebidas que ya están muy, muy preestablecidas en el imaginario colectivo de la gente, ¿no? Sí, pero como en el mundo de té frío, Nestlé tiene como 75% del mercado aquí. Entonces no hay como un competidor muy grande, pero muy grande. No hay muchos como con diferencia como nosotros. ¿Cuál es tu objetivo ahora mismo? ¿Tu sueño? ¿El sueño de Guy Morley ahora mismo cuál es? Pues queremos que en el año que viene, como queremos consolidarlo en España y luego en el futuro, como llevarlo a otros mercados internacionales, por ejemplo, como el Oriente Medio, donde como no toman mucho alcohol, pero quieren, como tienen dinero para productos más premium y ellos como valoran muchas cosas europeanas también. Entonces esperamos como en los próximos 3 años tener como una marca internacional que realmente está mejorando la salud de la gente que lo toma. Muy bien. Club 21, el club de las mentes inquietas. Direcció i presentació David Escamilla. De 9 a 10 de la nit a Ràdio 4. Aquí fent soroll, ja el sentiu, venen del barri de Gràcia, venen d'un col·le fantàstic, és l'escola Mare de Déu del Coll, són de la classe de tercer d'ESO, i són gent jove, gent del segle XXI que està pensant en el segle XXII. Ens fa il·lusió avui compartir el programa amb ells. Tenim una altra ment inquieta, que és un home jove, és el Miquel Dosta. Ell és el fundador, el CEO, el responsable, amb més gent, perquè tots són equips a la vida, d'una història que es diu Visionario. Benvingut, Miquel. Moltes gràcies, primitat. Quina edat tens? Ets molt jove, tu, eh? Jo tinc 25 anys. 25 anys, eh? Sembla que tinguis 21 i mig. Gràcies. Escolta'm, Visionario és una marca d'ulleres de sol, d'ulleres de moda, d'ulleres de tendència. La gran pregunta és, després de tot allò que ja sabem de les ulleres de moda, què aporta en el mercat Visionario? És a dir, si m'haguessis de dir, tens aquí un lineal de 150 marques, nosaltres som què? Què feu? Què feu exactament? Mira, nosaltres el que ens vam donar compte és que quan tu entres en un punt de venda on ven ulleres de sol, el 70% de les marques que trobes és d'una sola empresa. Vale? Llavors, tot el que sembla competència no ho és, i això ha implicat que un producte que fa 200 anys que es produeix de la mateixa manera s'estigui venent al mateix preu pues, que un rentaplats, al mateix preu que un smartphone, o sigui que té un preu que creiem nosaltres que és desorbitat. És exageradament altíssim. Exacte, llavors està molt fomentat. Diu, escolti, vol ulleres de sol, demani un crèdit i després vostè ja entra a la botiga. Exacte, quasi va per aquí i el que ens trobem és això, que el preu està sobrevalorat i està molt, molt anclat al que serien totes les marques que ofereixen aquests productes. Llavors vam donar compte que el mercat s'havia dividit en dos, o et compraves una ullera de qualitat o de disseny, o disseny i qualitat, i havies de pagar una marca, sí. Diríem que Ray-Ban seria el més econòmic, el més accessible per tots, i llavors l'alternativa era anar a una ullera de 20-25 euros d'aquestes setmanes online, que és un altre producte, una altra qualitat, i bueno, és una altra línia de producte. Pot fer pupa als rajos del sol, inclús, no? Sí, això... No és molt saludable. Hi ha molts estudis que ho verifiquen, i tot i que no està molt, molt extès aquests estudis, i la gent encara, és una tendència que s'hi agafen, creiem que és un perjudici per la societat. Llavors, vam creure que hi havia el gap, el forat en el mercat, d'escolta, per què no posem aquestes ulleres de qualitat i de disseny, que com més disseny tenen, més marca hi ha darrere, per tant són més cares, i totes aquestes ulleres, mantenint la mateixa qualitat, ullera de pasta, ullera acetat, amb uns vies excel·lents, que és una marca que es diu Carl Zeiss, Carl Zeiss Vision. Carl Zeiss és el gran laboratori d'innovació de tot el que és optimetria i tot el que és, bueno, els vidres Zeiss són els més prestigiosos, no? Exacte, fan els objectius de les càmeres Sony, és una marca molt, molt reconeguda, i llavors, juntament amb aquesta qualitat de muntura i els vidres de Carl Zeiss Vision, hem fet una línia molt àmplia d'ulleres, és el més clàssic i el més extremà que ens podem trobar al mercat, amb botigues pròpies i, per tant, com que dissenyem, fabriquem i anem directament al client final, totes surten a 49 euros. 49 euros, o sigui, ulleres de qualsevol... M'has portat aquí unes, que sí que n'hi ha unes. Ensenyem-les una mica aquí, perquè avui estem fent ràdio amb imatges, això és ràdio amb colors, ràdio amb imatges.
Això, per exemple, queda bé. Escolta, queda't així, com millor, un minut i mig amb les ulleres de sol posades, perquè queda molt telegènic, això, molt xulo. Gràcies. Escolta'm, botiga pròpia a Rambla Catalunya 131. Exacte. Com va això? Entrarem allà i què passarà? Entrareu allà i us trobareu en un espai que hem intentat tractar una mica els conceptes de luxe, el concepte de sentir-se còmode comprant, sentir-se en un lloc fashion, en un lloc de moda, on el que millor està exposat és el producte, sí. No intentem distreure gaire perquè al final no volem vendre't màrqueting, t'ensenyem una ullera, creiem que t'agradarà, amb una col·lecció molt àmplia i llavors... Quantes referències o quants models o...? Actualment tenim 350 ulleres diferents. 350? Exacte, i cada dos mesos llancem un 20%, o sigui, un 20% de la col·lecció la fem nova. Carai, dinamisme a full, eh? Exacte, i no ho fem més perquè encara estem començant, però la idea és pues, això, que hi hagi una rotació molt constant de producte, unitats limitades, i que en el moment que la trobis sigui indispensable, que si t'agrada pues, sigui el moment d'emportar-te. Ara treu-te les ulleres, et vull fer una pregunta així més de tu a tu. Sí. Escolta'm, això és molt de la gent. L'objectiu, el teu somni ara mateix, Miquel, ara acabes d'obrir això, acabes de crear això, en un any i mig, en dos anys, on et veuries, on veuries el recorregut de Visionario? Amb un parell d'anys vista, ens voldríem posicionar al voltant d'unes 10 botigues pròpies. Començaríem pel mercat, el mercat espanyol, sí. Perquè creiem que és el mercat que més coneixem, el mercat que més interès tenim de cuidar els nostres clients i que valorin el nostre producte. I llavors estem plantejant també una expansió a nivell internacional que ens fomenti, pues, bueno, que es pugui expressar aquesta preocupació i es pugui portar aquest producte de moda a tota la gent que els pugui interessar, com pugui ser Itàlia, com pugui ser Grècia, com pugui ser països on realment l'ullera de sol és necessària per una protecció diària. Començaries en Itàlia? Entre Itàlia i Grècia, no sé què dir-te. Els dos són punts de venda, molt punts de venda. Són països que realment fan servir molt ullera de sol o per protecció o per moda. Llavors creiem que són uns perfils germans el que seria el públic que seríem aquí, Barcelona, Catalunya, Espanya. Les claus. Una mica de xivarri radiofònic, eh? Xivarri radiofònic, m'agrada aquest títol. Són la gent de la Mare de Déu del Coll, classe tercer d'ESO, és barri de Gràcia, és Barcelona, i és una escola fantàstica amb molts alumnes, amb gent jove que estan aquí escoltant i veient la ràdio per dins, eh? Veient com es construeix, com es cuina un programa de ràdio per dins. Ens fa il·lusió tenir-los a prop. Aquí tenim unes claus que obren portes i obren panys. Tenim unes llaves, Gai, que obren portes, abren unas puertas que son valores, son ideas importantes para gente como vosotros, gente del mundo de la empresa, ¿no? Tú, por cierto, eres muy joven también, Gai. ¿Qué edad tienes? No tan joven, 35. Se nota que tomas muchísimo Kailani, porque claro, parece que tengas 23 y medio. O sea, realmente es espectacular tu cutis, sí. Tu energía, el brillo de tus ojos es realmente potente. Sí, ¿no? Solo Kailani. Sí. Es Kailani a full. Oye, parlem de les claus importants. Hi ha una clau que és la clau vermella, la clau de la passió. Els dos teniu passió pel que feu i teniu aquesta energia, aquest brinc interior. I després hi ha una clau de color verd, la clau de la perseverança, per defensar bones idees. Us passeu el dia defensant idees, tu passes el dia defendiendo la idea de que Kailani és muy buen producto, sí. I tu, doncs, que les teves ulleres de Visionario doncs en pots comprar 4 al mes i per tant no cal comprar-se en una cada 14 anys. Vull dir, el concepte és aquest, no? Mm. Per tant, repartiré claus. El Guy Morley, a ti, Guy, te queremos dar la llave roja, la passión. Passión por el té frío, per un té de calidad, un té con un buen sabor i sobretot un té sin nada que no haya que poner, no? Sí, sí. No hace falta poner cosas en el té frío. No, cosas malas como el azúcar añadido y sí, totes les històries, sí. No? Què mania, no?, con poner tanto azúcar, qué mania, no? Sí, es ridículo. Si ves unos gráficos que puedes encontrar en línea de cuánto azúcar es en refrescos, es ridículo. Es así. ¿Y por qué? ¿Por qué esto, no? Yo creo que con tiempo la dicen gente... Dicen que es una droga, el azúcar es una, sí, droga, ¿no? Sí, ya es una adicción y la gente ya está acostumbrada a como cosas muy dulces y lo ponen en cosas como pavo, en comida también. Entonces la gente no sabe como cuánto azúcar es realmente comen. Pero a lo mejor es para enganchar al cliente, ¿no? Porque como es una droga... Sí, pues sí, suena un poco pillado, siniestro, ¿no? Pero sí, tal vez... Había un libro que os recomiendo, que fue un bestseller mundial, que se titulaba Sugar Blues, y es la historia del azúcar, la historia histórica, permíteme la repetición, sí. La historia del azúcar, de cómo llegó el azúcar a ser tan importante en la cultura y cómo el azúcar se ha convertido en una auténtica adicción para tantas civilizaciones del mundo, ¿no? Sí. Sugar Blues, te lo recomiendo.
Está en inglés, seguro, seguro, okay. Seguro. Al nuestro amigo de las ulleres molonas, al nuestro amigo de visionario, el Miquel Osta, al Miquel Osta le donarem la clau verda, la clau de defensar buenas ideas. Porque seguramente desde visionario, Miquel, has de defensar, y el teu equip ha de defensar cada día, que sí, que hi ha moltes ulleres de moda, que hi ha moltes ulleres molt guais, però que la vostra ha vingut per quedar-se, no? Exacte, nosaltres, diguem, volem defensar dos ideals. Un és fer accessible l'ullera de qualitat a tothom, vale? I que no estigui obligat a pagar una marca qui no la vulgui pagar, o una marca amb su precio respectivo. I el segon ideal és volem que la gent es senti atractiva. O sigui, creiem que el món seria un lloc millor si la gent es sentís atractiva. I la moda contribueix en aquesta atractivitat, contribueix a sentir una autoestima, que és molt necessària al dia a dia, i creiem que és un dels altres valors que volem defensar i respectar. Molt bé.